Bé, benvinguts a aquesta trobada en taula rodona dins dels diàlegs de Sant Jordi organitzats per Biblioteques de Barcelona, que volen servir de finestra per donar visibilitat a veus que escriuen i fer-ho a través de conèixer més a prop, més de prop, les obres de les tres autores que avui ens acompanyen, amb les seves obres, en aquest cas, acabades de presentar pràcticament un mes, dos mesos i escaig. Alguns autors i autores confessen que quan estan fent això que en l'àmbit del màrqueting es coneix com a promoció, acompanyant els seus llibres, com diu l'Eva Baltasar, ja han sortit d'aquella història, ja l'heu escrita, ja està presentada, ja està editada, ja està publicada, i que fins i tot ja esteu concloent una altra, o bé ja alguns o algunes pensant en la següent. No? I que fer això que farem avui, doncs, no que cansi, perquè és una, en definitiva és una cosa vostra, però que a vegades costa ja, és una mica, bueno, es fa amb certa recança. Jo espero que avui això no passi perquè us hem vist en mitjans de comunicació, en mitjans escrits, en televisió, en ràdio, però fa molt poquet, per tant estem allò a les beceroles. Deixeu-me que us presenti les autores que ens acompanyen en aquesta hora al Museu del Disseny i en aquest marc previ a la Diada per Excel·lència de la Lectura, que és Sant Jordi. Elles són la Laura Gost, la més jove de les tres, la Marta Carnicero i l'Eva Baltasar. Una taula formada per dones que ara ho comentàvem abans d'entrar, que no volíem posar-li un títol, un denominador comú, allò a dones que escriuen, perquè sí que n'hem trobat de denominadors comuns, però no cal, no? Potser posar etiquetes, que val més que fugim d'això. Però en tot cas sí que hi ha un epígraf que hi podríem posar, que és el de dones que escriuen des d'una altra veu, que allò que teníem la imatge de les escriptores que escrivien des del jardí de casa, parlant de les seves hortènsies o des de l'exili o des de la reivindicació dels temps més durs de la dictadura. I en les narracions d'aquestes tres dones que avui ens acompanyen, en certa manera sí, també hi trobem una bona part d'aquests elements, però descrits des d'un altre punt de vista, al meu parer, amb una altra veu i amb una visió més nova. L'Eva Baltasar va néixer a Barcelona el 1978, va estudiar filosofia i es va llicenciar en pedagogia. Si m'erro en alguna cosa, no us estigueu de dir-m'ho, eh? Ara viu a Cardedeu amb la seva família, té dues filles, però abans ho vas fer amb una masia, amb una filla de 2 anys, quan en tenies 26, em sembla, no? Que vas decidir que abandonaves la vida a Barcelona i vas fer via cap al Berguedà per viure al camp sense tenir una experiència prèvia de com es viu i de com s'hi viu, no? Allò. I de com viure en el camp i del camp, no? En aquest cas, o del que poguessis fer des del camp estant. Com a escriptora havies publicat fins a 10 llibres de poesia, tots premiats, no? Fins que comença la relació amb Club Editor el 2017, quan els fas arribar el manuscrit de Permagel i bé, va quallar la cosa perquè el 2018 va sortir publicat aquest títol, que va ser un veritable fenomen literari, que va continuar amb Boulder el 2020 i que ara tanques el que... No pot ser. Jo no puc fer l'entrevista en 5 minuts. Ara vindrà tota la gent del museu que fa seure aquí. Tota la gent que fa aquí. Bé, no li... aquesta senyora... Espera que acabi. Espera, que ara ho ha de fer en tots els idiomes. M'he deixat en l'oixilla. Portava en l'oixilla perquè me'l signessis. Ara està amb el francès. Va adequar. Bé,
Érem a Boulder, el 2020, i ara tanques amb el que... Això després m'agradarà que ens ho aclareixis, Eva. No parla de trilogia quan parla d'aquestes tres seves novel·les, sinó de tríptic, com aquells tríptics gòtics, no?, que tenen una part central i dues ales, que la part central dius que és una de les novel·les i les altres dues no han aparegut en l'ordre que estava pensant. Hi ha tota una història darrere del tríptic. Però bé, són tres històries breus, narrades per veus en primera persona, amb un llenguatge sintètic i molt visual, que potser veu de les fonts de la teva trajectòria anterior dins del món de la poesia. La Marta Carnicero i Hernán va néixer a Barcelona el 1974, és enginyera industrial i professora de tecnologia. Ha col·laborat en diversos mitjans televisius i radiofònics, a BTV, al Canal 33, a RAC1, Catalunya Ràdio. No sé si això continua en actiu. Ara mateix no, però si em truquen hi aniré. Val, molt bé. Doncs, abans de Matrioshkas, que és la novel·la de la qual parlem avui, va publicar El cel segons Google el 2016 i Coníferes el 2020. Es va graduar en màster de creació literària a la Pompeu Fabra, va participar en un projecte conjunt anomenat Word for Word entre la Fundació Ramon Llull i la Universitat de Columbia, Nova York, i ara, el mes de març, acaba de presentar amb Quadens Crema Matrioshkas, una història que parla de la invisibilitat, del patiment de les dones durant les guerres, d'uns universals respecte a la violència que se'ls aplica en aquest context bèl·lic, de les herències genètiques, de l'adopció, entre molts altres temes, i de la maternitat desitjada i de la no desitjada, i on apreciarem l'arriscat exercici de la segona veu narrativa, que és tenir molt valor, i la forma de parlar de l'adolescent, la Sara, com a eina per dibuixar un personatge. En aquest cas, la forma dibuixa el perfil psicològic d'un personatge. I la Laura Gost i Seguí, que va néixer a Sa Pobla, a Mallorca, l'any 93, és graduada en comunicació, i a banda de l'activitat literària amb què ha guanyat diversos premis en diversos gèneres també, inclòs el dramàtic, també va ser guardonada en qualitat de guionista amb el Premi Goya, el millor curtmetratge d'animació per Woody and Woody. Va publicar la seva primera novel·la, La cosina gran, que ja ha estat traduïda a diversos idiomes, i a començament d'aquest 2022 va publicar amb l'editorial Empúries la novel·la El món es torna senzill. Col·labora en les revistes digitals culturals Núvol i 14, en el diari Ara i en la cadena SER Catalunya. El món es torna senzill és una novel·la que es podria descriure com la reconstrucció biogràfica d'una noia que pateix bulímia. A vegades vomito, diu ella, quan, en una entrevista amb un metge. I ho fa a través d'uns salts temporals, a través de les relacions que ha tingut. Tot i que confessa que la relació més estable, més duradora que ha tingut durant tota la seva vida no ha estat amb una altra persona, sinó justament amb el vòmit. És una narració on el realisme màgic fa aparèixer mares i sobretot padrines, l'àvia, ja mortes, que tenen veu pròpia. I on trobem esquitxos de la variant de les illes en el lèxic que fan que la lectura creixi, que augmenti, i on els diàlegs estan construïts sense signes d'interrogació o d'admiració, que era una de les coses que després parlarem. No caldria buscar, com us deia ara en començar, una justificació, un denominador comú, però em temo que inconscientment, quan llegeixes totes tres novel·les, jo almenys he anat trobant, perquè m'han sortit al pas, encara que sigui per negació, com el fet que la maternitat ocupi un lloc central en les tres obres, o que la protagonista de Matrioshkas, de la Marta Carnicero, tingui la mateixa edat quan té l'experiència més brutal de la seva vida, la que la marcarà per la resta del temps que visqui, que té la protagonista de Mamut, als 24 anys, el dia que arrenca la novel·la i celebra una festa d'aniversari per celebrar també el dia que ella creu que concebrà o que vol entrar en l'edat de gestar. O que la protagonista del món es torna senzill, de la Laura Gost, parli de la mare Matrioshka, que remet a la imatge del llibre de la Marta,
o bé que l'embaràs i el moment del part sigui l'element capdal en totes tres novel·les. Eva, comencem per tu. Tres títols formats per una sola paraula que tu, en les entrevistes que has concedit fins ara, ens recordes que són metàfores del perfil de les seves protagonistes, dones que sovint viuen, volgudament o no, o que intenten aïllar-se d'un món exterior, un món gèlid que les incomoda. Bé, més que el món, la incomoditat no prové del món, sinó de la gent que el malmet, no? Que malmet l'entorn. A les dues primeres novel·les són dones que viuen al límit, però que no s'atreveixen a fer el pas, a canviar, no volen sortir d'això que no m'agrada gens, de la zona de confort, tot i que no els hi és plaent, però és la seva zona de confort. En canvi, la protagonista de Mamut és valenta, és decidida, fa el pas cap a un món ignot, que ella no l'havia trepitjat mai, i deixa enrere això, aquesta malentesa zona de confort, no? Doncs sí, és així. Sí, les tres protagonistes, com deies, no? Els tres títols són metàfores de les tres protagonistes i tant la de Parmagel com la Boulder parlen de la incomoditat des de dins de la incomoditat, sense arribar a fer res per sortir-ne, no? Malviuen una mica allà. En canvi, la protagonista de Mamut, que havia de ser la que tancava el tríptic, doncs vaig decidir que fos la que realment feia aquest pas, no? I sortia d'aquesta gran incomoditat i se'n anava, es desengaviava, no? Ella és una dona que jo l'assimilo aquest animal prehistòric, no? Que sembla que estigui una mica, bueno, ja extingida, no? Fora del temps i nascuda fora del temps i del lloc correcte, però que nota que s'està acostumant a l'explotació, diu ella, que s'està acostumant a patir, que és molt fàcil fer-ho, i el que decideix en un moment donat, ella que viu al costat del zoo, davant del zoo, i hi ha aquest símil amb els animals engabiats, doncs decideix anar a buscar una vida més, no més autèntica, és que tampoc seria la paraula, jo crec que ella té un gran instint de vida i decideix anar a viure, perquè no està vivint, s'està podrint en allà on està. I el que decideix és anar cap on aniria un mamut. Un mamut aniria cap a territoris més inhòspits, cap als boscos, cap a les muntanyes, i la situo en aquest entorn rural, amb muntanya i bastant aïllat. Abans, fora de... quan estàvem una mica organitzant aquesta trobada, parlàvem de la pregunta que en teoria els periodistes no han de fer mai, que és aquella de què va la seva obra, per què ha posat aquest títol, en quin moment es va gestar, tot. Però la de la part autobiogràfica, que amb la Laura comentàvem, sí que en aquest cas jo crec que és molt escaient, perquè qui furgui una mica o qui navegui i busqui, en el teu cas, la teva vida, veurà que hi ha un substrat a través del qual, o recolzada sobre el qual, pots parlar amb coneixement de causa d'aquest món, no? Perquè una mica sí que vas fer aquest pas. Sí, parteixo a l'hora d'escriure de paisatges de la meva pròpia vida, i així com la protagonista de Parmagel, no? Vivia rellogant habitacions en un àtic de l'Eixample, i a partir d'aquí desplega la novel·la una mica, doncs jo això ho vaig fer als 18, 20 anys, o la protagonista de Boulder parteix la novel·la en un vaixell mercant en el mar de Chiloé. Una experiència que vaig viure, no hi vaig estar mesos, no era cuinera, però sí que vaig estar en aquest vaixell, no? I a l'hora de començar a escriure la novel·la em va venir aquest record i vaig decidir partir d'aquesta experiència pròpia i a partir d'aquí ja ficcionar. I en el cas de Mamut és més evident, potser, no? Perquè jo això, vaig fer també aquest pas de... no sé, jo no sé si ho vaig fer com un desengaviar-me, en tot cas era com una fugida cap a no sabia on, però en tot cas sabia molt bé que fugia d'una vida a Barcelona que no em satisfeia, d'una feina a la universitat molt precària que tampoc em satisfeia, i a més tenia una criatura i vaig dir, jo me'n vaig, no sé, on hi hagi menys gent, on pugui estar més sola, i vaig anar cap a la zona del Berguedà, aquest entorn rural que aprofito perquè conec, no?, a l'hora de desplegar la novel·la. El que m'interessava d'aquesta protagonista era situar-la en un lloc aïllat, que jo crec que hauria pogut ser un desert o una illa també, o un altre vaixell, però bé, aprofito aquesta coneixença de l'entorn i a partir d'aquí ja desplego la novel·la. I també les tres, sense ser llibres autobiogràfics, que no ho crec, però jo les prenc en mode de mirall de mi mateixa, m'identifico molt amb la seva veu i aprofito molt les seves veus
per mostrar fàstics, no? I incomoditats que jo també pateixo, he patit o estic vivint i mira, és una manera una mica de catarsi, no? Corre per allà i elles escupen per la seva boca i això a mi em deixa molt, molt tranquil·la també. A la Marta ja també li preguntarem això de batejar els llibres, les novel·les amb una sola paraula, perquè coníferes, l'anterior no, però coníferes sí, ara matrioshkas. Però en el teu cas, Eva, és allò, permagel, boulder, ara mamut... Sí, mira, no sabia que seria un tríptic. Jo vaig començar a escriure el permagel. I en un moment donat va aparèixer la paraula i vaig veure molt, escrivint la novel·la, i vaig veure molt clar que per mi era la metàfora de la protagonista, no? Que és aquesta dona que té aquesta barrera que, com gelada, que l'aïlla, i alhora la protegeix d'un entorn que ella percep com molt agressiu. I en acabar el permagel, en veure que allò tenia cos, era una novel·la, i ostres, que havia aconseguit crear aquest personatge que per mi havia estat una gran companyia també al llarg d'aquell any i escaig, i jo tenia la necessitat una mica de seguir vivint això, llevant-me cada dia enamorada d'algú molt real per mi, d'aquest personatge, d'un personatge, d'una dona, no? Com si també a través de l'escriptura, de la literatura, aconseguís conèixer dones que existeixen. I vaig decidir, doncs això, fer un tríptic, no? Fer-ne dos més, suposo que per assegurar-me un període suficientment llarg de companyia. I vaig pensar, ostres, si he de conèixer dues dones, doncs mira, una m'encantaria que fos un boulder, perquè a mi aquesta roca solitària que pots trobar en llocs molt aïllats del planeta, doncs ostres, una dona així a mi m'interessaria molt conèixer-la. I també perquè suposo que són paraules que hi ha com a poeta, no? A vegades amb el caça de paraules, caça imatges, i són paraules que ja portes per dins, perquè et ressonen, perquè t'agraden, perquè t'evoquen imatges que et produeixen gust, joia o el que sigui. I una altra, un mamut. Un mamut ha de ser una dona espectacular. No sé si ho he aconseguit amb la novel·la, no? Però en tot cas m'imaginava una dona, ostres, capaç de... molt forta, no? Molt extinta també, i capaç de suportar pes i amb gust. Una dona que, caminant pel mig del bosc, va aixafant els arbres i es va obrint camí ella sola, no? Allò que veus com trontolla tot i no t'apareix un dinosaure, no, t'apareix un mamut amb dos ullals, una bona trompa. Si busqueu al TERMCAT, l'enciclopèdia, qualsevol diccionari, el terme masia, diu unitat, és més extens, però unitat agropecuària autosuficient. El que és això? Una masia? Una masia. Ah, mira, fixa't. Llavors, la protagonista de Mamut és això, precisament, no? Acaba tenint aquesta encarninació amb la casa on viu, no? Sí, que aquesta definició m'ha descol·locat molt, però sí, una mica és això. Per què? No, ostres, és que em costa molt pensar-ho. Unitat agropecuària autosuficient. Clar, no, és allò que són dues peix. No, sí, ja és això. No, ja, ja. Bé, doncs una casa on tu pots una mica criar i cultivar el que necessites per menjar i ja està, no? Doncs sí, una mica fa això. Ella fa aquesta fugida i, clar, es troba en un lloc on... Bé, hi ha tot un despreniment, hi ha tot un despullament, no?, de la protagonista. S'adona que necessita, i això és molt evident, molt poques coses materials per viure. Al final és un sostre, no cal que la casa no és una masia empordanesa, preciosa, amb totes les comoditats, no, és molt rústica. I bé, i una mica de menjar, al final té l'arròs, la farina, aigua, oli, vi, sal, que és molt important, i llenya per escalfar-se. I ja està. Hi ha també tot un despullament d'etiquetes al capdavall, no? I al final fuges de la ciutat o d'un entorn on estàs acompanyada, no? Amb companys de pis, amb els companys de la feina, amb la gent que trobes pel carrer, i al final tot són mirades que cauen sobre teu, mirades que moltes d'elles et jutgen i mirades que tenen expectatives. I jo crec que una mica ens han educat per viure responent a aquestes expectatives, no? Intentant complaure, intentant agradar, intentant encaixar. Clar, quan t'alliberes d'això, ostres, respires molt, molt en pau. I això en aquest mas, doncs una mica és el que ella acaba aconseguint. I has fet algun club de lectura ja sobre Mamut? He fet presentacions on tanta gent se l'havia llegit que s'han convertit en clubs de lectura. Allà és una mica... Sí, però el club de lectura estricte no. T'han preguntat si veus algun, vas comunicant amb solitud a la Caterina Albert.
Alguna vegada m'han comentat... Amb la Mila, amb la galleta... Mira, m'han arribat a dir, és molt clar l'homenatge que fas a la Víctor Català. I jo dic, doncs és molt inconscient l'homenatge que faig a la Víctor Català, que m'encanta. Solitud me va llegir fa moltíssims anys, volia tenir això, 18, fes a saber. No el recordo gaire, no? Em diuen, home, sí, que hi ha el pastor, que hi ha l'ermita... Mira, jo vivia allà i també hi havia una ermita i un pastor, sí, no? Al capdavall, sí, sí. Doncs una mica era la protagonista, sí, podies estar una protagonista de la Víctor Català. Però sí, quan és una autora que admiro moltíssim i en tot cas un homenatge inconscient, no només amb ella, sinó suposo que amb molts escriptors i escriptores que tinc a dintre com a substrat. De la cruesa de la vida a l'àmbit rural més autèntic, no? Encara que no sigui la manera de definir-ho, de la Llanut, que tampoc té nom, no? Només és pel mas, no? De Cal Llanut. Passem a dos escenaris principals ben diferenciats, que són els que apareixen a Matrioshkas, de la Marta Carnicero. Un sí que l'ubiquem a Catalunya, a Barcelona. L'altre no en sabem, no? Bueno, marc geogràfic, sí. Però podem intuir-lo, no? Sí, el podem intuir perquè d'alguna manera l'havia de situar, però és voluntari el fet de no determinar de què estem parlant. Volia que es veiés que, tristament, aquesta situació que nosaltres acceptem com a dany col·lateral, que són les violacions com a arma de guerra, es repeteixen de forma paral·lela a tots els conflictes armats, que sabem que no són conflictes armats, són guerres. No? Llavors, sí, jo havia de situar això en un moment del temps i de l'espai, i hi ha alguna dada que tangencialment permet, per exemple, es parla de Vilina Blas, no? Llavors, qui no sap què és Vilina Blas i ho busca, doncs descobreix que és aquest hotel, que encara funciona com hotel, aquest balneari, on hi ha gent que s'allotja sense saber que allà van ser torturades i assassinades dones i nenes, no? I violades sistemàticament i de forma molt orquestrada. No? O un tret diferencial, que és aquell de parlem l'idioma, no? Per dir que parlen una llengua parlen, diferent. No? Exacte, sí. També volia, i això vaig mirar de fer-ho documentant-me a l'hora de donar noms als personatges, volia que els personatges no es poguessin identificar amb una ètnia concreta, amb un origen, amb una religió. Perquè al final, una de les coses que t'acabes adonant és que quan hi ha una guerra, totes les dones, pel fet de ser dones, viuen una guerra paral·lela, no? Que és aquesta, que és el fet de poder ser considerades com a botí de guerra, poder ser utilitzades per humiliar, per desmoralitzar, no només desmoralitzar-les amb elles, sinó desmoralitzar, doncs, sembla que siguin propietat dels homes, no? Desmoralitzar, per tant, a marits, a fills, a germans, etc. I a més, com a eina per perpetrar un genocidi, no? Perquè al final, què és el que es fa? Doncs s'agafa, es maten els homes i els nens, és a dir, tots aquells que podrien fecundar i fer prosperar una ètnia concreta, una creença concreta, i es fecunda les dones amb la llavor de l'altre, diguéssim, i a sobre no se'ls permet avortar, no? Amb la qual cosa, doncs, tenim un segon drama, del qual també parla la novel·la, que és, doncs, el fet aquest d'haver de parir una criatura que no només és indesitjada, sinó que et recorda en tot moment el trauma, no? I això produeix, doncs, un rebuig que cada dona acaba, doncs, canalitzant d'una manera, no? Fa un moment parlaves amb l'Eva de la incomoditat, i en el meu cas la incomoditat la trobo jo quan tracto d'explicar la novel·la, a vegades, companys de feina, no? Són els primers receptors de «ai, ja surt la novel·la, de què va?». I al principi m'avergonyia, no. Però veia que d'alguna forma havia tirat un tema incòmode, no? Ara ja no, ara el reivindico aquest tema. És a dir, potser no serà el moment de tots els lectors i lectores d'agafar aquest llibre, perquè gent que ara no és el meu moment per llegir això, però qui l'agafi, doncs l'agafarà amb la voluntat d'acompanyar-me en una reflexió, no? Que és aquesta reflexió que jo he mirat de fer al voltant de tot aquest tema. Hi ha moments que sí que és veritat que et regires, mentre l'estàs llegint. I tot i això, aviat de no rebejar-me en la violència, eh? No, però clar, si parles de violacions, en algun moment, doncs alguna cosa, encara que sigui una pinzellada, hi ha de ser, no? Més que incomodar, commociona, i sobretot hi ha moments en què et fa pensar en aquella preparació de la intendència d'un camp de batalla, no de les guerres del 18, sinó de com es prepara la guerra de guerrilles ara, i de que a la vegada que es pensen les municions amb l'aigua i amb la intendència per menjar, també es pensa en que hi hagi dones que es capten per servir de descans del guerrer i a sobre perquè es perpetuïn. I en el moment en què ets conscient d'això,
Clar, caus de la figuera, i penses, bé, això no ens ho expliquen, que passés en el salvatge oest o en les guerres de... I passava, lògicament, com a tot arreu. I passava. Però ho veiem que està passant ara, no? Però encara ja, quan penses que ja no pots descendir més, encara queda un esglaó més, que és el del... En el moment en què la protagonista pensa que no apostaria, no posaria el mal foc, per exemple, pel seu home. Pel seu marit. O pel seu pare, o pel seu germà, o pel seu tiet, de que en les mateixes circumstàncies que aquells soldats no es comportessin igual. Clar, llavors és desencoratjador. No sé com et senties tu quan ho estaves escrivint, però la reacció que provoca quan tu ho estàs llegint és una sotregada, és un cop de puny aquí a la boca de l'estómac. Clar, a veure, jo per escriure aquesta novel·la el que he hagut de fer ha estat reflexionar, no? Perquè he procurat mirar-me el tema des de tots els punts de vista possible per poder analitzar-ho bé, no? Perquè jo penso que aquí el tema de ser enginyer industrial em porta cap a aquesta exhaustivitat, no? I una de les coses que no he aconseguit resoldre és de quina manera homes que són normals, que es comporten de manera normal, que ara estem aquí, no? Posats en un context de guerra es converteixen en bèsties. És una cosa que no he pogut entendre, perquè jo puc entendre la personalitat psicopàtica, no? D'una persona, dues, homes, dones, el que sigui, eh? Sí, és a dir, sí. Sempre hi ha gent disposada a fer mal, però tanta gent, estem parlant de milers de dones violades, de vegades bueno, si comencem a parlar és que prefereixo no parlar de dades perquè al final ens quedem amb la dada, sí, i em sembla que no és prou. Sí. La dada és tan significativa com fàcil d'oblidar. I per tant, em sembla no... que ara ho acabes de dir, que són universals i ens hem de quedar amb aquesta idea. Exacte, no? Llavors t'adones, abans parlava el Màxim Osipov del gènere humà, no? Sí. Al final, el gènere humà, al llarg de la història i al llarg de les fronteres, no? S'acaba comportant d'unes maneres que són molt difícils d'assumir. I jo penso que tot això té a veure amb una mirada. És a dir, al final hi ha una tria personal, lògicament, no? Hi ha un acte que t'interpel·la la consciència i tu decideixes si fas això o no fas això. No sé de quina manera el fet de violar dones ajuda a guanyar una guerra. Sí que pot ajudar a desmoralitzar tot el que tu vulguis, però no vaig més enllà. Però sí que al final tot això és fruit d'una mirada, no? I és de quina manera mirem les dones, de quina manera, a on les situem, no? Què ens podem permetre. I així com hi ha països on la vida humana no val res, hi ha països on la vida d'una dona no val res, i després hi ha països aparentment supercivilitzats on en un moment determinat, en un context determinat, la vida d'una dona no val res. I això no deixa d'interpel·lar-me. Quan parlàvem dels elements comuns que jo he trobat, parlàvem dels noms de les vostres protagonistes. A la pàgina 100, la Marta Carnicero diu, de Matrioshka, es diu, posar noms és encarnar. Negar el nom, més endavant, diu, és negar l'altre. Explicar-te us fa existir a tu i als altres. I més endavant, en el capítol Rajoles, abans havíem llegit el capítol Rajoles a la pàgina 28, s'inicia en cursiva, hi ha uns recursos molt concrets dins del llibre per parlar-nos de les diferents veus que ens estan explicant la història, que fa que, el que et deia, que fa que et remoguis al lloc on estàs asseguda, no? Commociona, incomoda, indigna, escandalitza... I que el fet que hi hagi aquestes pràctiques, que les coneixem de resquilló, però que no veiem, que els mitjans es faci, més enllà d'algun reportatge, alguna cosa ampliada, no veiem que apareguin en els mitjans de comunicació quan està passant ara. I quan surten les notícies, ara fa poc va sortir, es va parlar d'un soterrani on hi havia nenes petites, no? I jo crec que surt com a... Ara em surt la paraula en castellà, el morbo, no? Ah, mira, hi passava això i tal i qual. Llavors tothom fa el gran crit, però ja està. És a dir, se segueix assumint com a... No diré necessari, però com a normal aquest fet, no?, durant una guerra. Quan és una pràctica està prohibida, eh? Després hi ha un element que em sembla molt interessant, que és el de l'atzar, el del destí, que... aquestes dones, després d'haver estat violades i pensant que porten a la panxa el fruit d'un ultratge, d'una violació, d'un maltractament, i que a sobre hi ha possibilitat de l'herència genètica, com es demostra amb la,
bueno, no, això no ho direm, en la novel·la, vulguin desfer-se, no, d'aquelles criatures, o si més no, no tenir aquell punt, aquell detonant, el contacte, aquell nexe, no?, que pugui cridar-les apel·lant a aquesta falsa o fals sentiment de maternitat, perquè no el poden tenir, quan l'han negat des del principi. Sí, una hora abans de venir cap aquí m'estava traduint al castellà, ha estat una tria que al final l'he hagut de fer, no sabia si ho faria, si no ho faria, finalment he decidit que aquesta vegada amb aquesta novel·la em traduïa jo mateixa, i estava traduint exactament aquest tros. No? A la Hannah li preocupa molt que la natura sigui més potent, no? que ella, diguéssim. No? Que s'acabi manifestant. Que la natura passi per sobre. Això és una cosa que també a coníferes ja parlaves, no? De les coníferes com a metàfora de la majestuositat de la natura envers l'home, no? Que ja arriba un moment que ens pensem que la podem dominar, però la natura té molta més força. No? I el que li fa por a la Hannah és que, bueno, ella no vol escoltar res, no vol ni sentir el plor de la criatura, perquè té por que aquest plor, que la pell, que el simple contacte, que és la mirada amb aquesta criatura, pugui despertar-li un sentiment maternal que no sabrà on ficar-se, perquè no sabrà on ficar-se. No? Llavors, sobretot, el que vol és que no li posin la criatura al damunt, no vol saber-ne res, no vol saber si és nen o nena, no? Per si de cas. De fet, aquest també és un altre punt de connexió amb l'obra amb la darrera obra de l'Eva Baltasar, que no sé com ho fas, el textual, o sigui, la cita literal no me la sé, però quan a l'hora del part, allò de dir, li passa la vida per quan ella vol gestar i quan després pareix, allò li passa la vida a través de la carn, no? Sí, el seu instint no és el de ser mare, potser, sinó el de gestar. Ella en diu fer passar la vida cosa a través, molt al principi, no? Aquesta seria. Sí, seria això, pura i simplement. És preciosa aquesta frase, a més a més. Gràcies. Després hi tornarem. Laura, dius que t'estrenes, que serà el teu bateig de Sant Jordi, no? Aquest, a Barcelona, sí. A Barcelona, sí. No? Abans, bé, a casa teva sí que et coneixen molt, no? Per tota la teva trajectòria. Allà. Jo he pensat que si haguéssim de fer un núvol d'etiquetes d'aquests que ara ja estan, que ja entren en decadència, del món Estorra senzill, seria amb paraules com mare, buidar, buit, buidor, que també les trobem en les obres de la Marta i de l'Eva. Però aquí hi apareix uns altres elements, la porcellana del lavabo, la noia sense olor, i sobretot les certeses, no? La certesa. Hi ha un moment que llegim la vida, havia de ser un camí de certeses. I això arrenca en el tema del vòmit, de la bulímia. No? La protagonista, a la pàgina 137, diu no té gaire sentit, s'assembla més a una tara, és com un defecte de fàbrica que em fa buscar en el vòmit una forma de càstig o de penitència, com una manera de canalitzar un desig estúpid d'autocontrol. Entre els 14 i els 30 anys se'ls passa... Bé, a partir dels 27 diu que no? Però se'ls passa ficant-se... Sí. Els dits a la gola i també buscant una maternitat que no acaba d'arribar, no? Sí, és a dir, jo entenc que és inevitable quan hi ha un element que crida tanta atenció, tan poderós com pot ser el fet de vomitar, que a més és un tema que desperta, no?, molta angúnia. Sí que és inevitable segurament que en realitat pot ser, té un pas inevitable, però no crec que sigui una novel·la sobre la bulímia. Això sí que és una cosa que m'agrada reivindicar sempre. De fet, per exemple, quan la protagonista comença a entrar dins, diguem, comença a conèixer una mica les relacions sexoafectives, per exemple, el sexe també entra en joc, no? I és un mecanisme més a través del qual ella té un cert control sobre diferents fluids que entren i surten del seu organisme. Però en general, abans parlaves de certeses, ja ho has comentat, i abans també comentàvem aquest concepte d'incomoditat. I a mi aquí m'agrada reivindicar bastant com viure amb certa naturalitat amb la nostra pròpia incomoditat, amb els propis monstres, amb aquestes contradiccions que a vegades són disfuncions que no poden resumir-se. De fet, ella en 14 anys parla d'una tara. Amb 20 anys simplement acaba acceptant fins i tot amb un punt de
de distància irònica a aquest fet. Però crec que és curiós, per exemple, quan veiem una protagonista que vomita, encara que ho faci des d'una voluntat de control, clar, se mos activa una por que, per exemple, no se'ns activa quan algú vomita, quan algú beu fins a perdre's control esporàdicament, dos cops en els mes. I és curiós perquè és una disfunció molt semblant, igual que hi ha gent que també a través de sexe canalitza conflictes, contradiccions, parts incòmodes d'ell mateix. I per tant, aquí el tema del vòmit m'interessava també per desconnotar-lo sempre d'aquesta única percepció, a vegades, que és una percepció que fins i tot va sempre acompanyada de cert tabú, fins i tot de cert paternalisme, perquè ho associem a noies joves, sobretot, i fins i tot sembla inseparable d'una pressió estètica. No? I aquí, si la protagonista vomita, volia que no tingués cap enemic a qui culpar. Ni xarxes socials, ni pressió estètica. No, ella vomita perquè hi ha alguna cosa dins ella, com us pot passar a tots, que se sent incòmoda, que se sent estreta i que a vegades la condueix a això, a castigar-se i a vegades simplement a evadir-se, a sortir d'ella mateixa, o simplement a flirtejar amb l'abisme fins i tot per veure què se sent. No? Però sí que això m'agrada enfatitzar-ho perquè, de fet, soc conscient que és un tema que d'entrada i volia sempre deixar molt clar que no pretén ser un tractat, de fet, perquè crec que cap disfunció s'hauria d'enfocar des d'un estàndard, des d'un manual de psiquiatria on tots estem homogeneïtzats, no? I si tu vomites és per això, per tant. Quan parlàvem abans de l'autobiografia, has comentat, jo m'agrada que em feu aquesta pregunta. Sí. Perquè també bé, m'ha esmentat els llibres de l'Amélie Nothomb, el tema de com s'aboca, no? I que és normal que t'ho acabin preguntant si hi ha un component autobiògràfic que sí, hi has abocat. Sense cap dubte. És a dir, a mi sí que et certes aquesta cosa tan típica de... M'alegra que em faci aquesta pregunta, però bàsicament per contradir-la, no? Una mica, o simplement per matisar-la. Perquè crec que és inevitable, no?, que se cerqui un component autobiogràfic quan hi ha una coincidència de perfils entre l'autor, autora i el personatge. I també jo era conscient, no?, que això era així. Però a mi m'agrada separar el que seria autobiografia, que a vegades s'associa com a... s'associa com un paral·lelisme molt obvi, no?, fins i tot com molt simplista, entre tu escrius d'això perquè tu has viscut això i això existeix, però a vegades simplement una novel·la pot parlar de tu fins i tot quan t'amagues rere fins i tot un alter ego que pot ser radicalment oposat a tu. No? És a dir, i sempre poso aquest exemple. Si jo escrivís sobre un psicòpata que assassí en sèrie que un mascle de mitjana edat amb quatre fills, ningú me demanaria... És autobiogràfic, però en canvi també parlaria de jo segurament, no? Perquè tot parla de tu d'una certa manera, fins i tot quan crees un personatge que en alguns casos pot tenir una vida i un recorregut molt distint a tu mateix. I en aquest sentit també faig una mica una broma, perquè l'anterior novel·la, el personatge protagonista era molt diferent en aquest, però també tothom me demanava si era autobiogràfic. I no tenen res a veure. Clar, i és, per una banda, podria ser, estaria entrant en una esquizofrènia una mica preocupant, però també, per altra banda, seria extremadament prepotent que en 28 anys hagués fet ja dues autobiografies, no? I les volgués colar com ficció, no? Per parlar només d'això. Parleu una mica dels recursos i de l'estil. El fet que utilitzis aquesta mena de... No, diríem realisme màgic, eh? En el sentit més estricte de fer parlar els morts i mantenir un diàleg constant. Fins i tot això que deies, contradictori, no? La padrina morta, la mare morta, hi apareixen i tenen uns diàlegs en els quals no hi ha puntuació, no hi ha interrogacions, tot i que són diàlegs, no hi ha, en les preguntes no hi ha el signe de la interrogació. Exacte. Ni les admiracions, és una llicència. Però a través d'aquests diàlegs descobrim bastant més sobre el perfil, sobre la vida de la protagonista, que fins i tot del que ens narra ella, no? Sí, perquè aquests dos personatges no deixen de ser una projecció d'ella mateixa. És a dir, des del moment que, com bé deies, ja no hi són, ja han mort, quan comença la història, són dos elements que ella evoca permanentment
però els evoca més des d'una voluntat de recrear-los, no? De dur-los en el present, de fins i tot imaginar com serien les converses que ella mantindria des de la seva situació actual amb aquelles persones amb les quals va deixar d'interactuar potser fa 10 anys, fa 20. No, però és més això que un exercici de memòria. No? És com si la memòria ja no basta, no li arriba, perquè no, ella potser té 25 anys i va deixar de parlar amb la seva predina quan en tenia 11. Uh-huh. I per tant, però són alhora uns elements molt terrenals, també pragmàtics, irònics, no? I que d'alguna forma apareixen de fet en situacions sovint una mica incòmodes o irreverents, mm-hmm. però sí que parlen d'ella perquè és ella que decideix que les necessita. No? Mm-hmm. Fins i tot quan apareixen com interferències, però són interferències en certa manera volgudes. De fet, una persona molt obsessionada amb el control, però que també s'ha permet molt aquestes interferències permanents. I de fet, això dels diàlegs també és fruit de voler retratar aquest flux mental on diàlegs amb persones que no hi són se barregen amb diàlegs, amb monòlegs interiors amb ella mateixa, amb reproduir a la millor situacions i converses que han tingut lloc o que tenen lloc en aquell moment. I sí que això d'interrogació, puntuació, és perquè vaig adonar-me que si crees ja un estil on totes són punts i seguits i són fragments curts i a més has procurat definir bé la personalitat mm-hmm. de les persones, la veu de cada un dels interlocutors, per una inèrcia, de la mateixa manera que som capaços de completar una paraula quan hi ha una lletra girada, la sabem llegir bé. Hi havia alguna cosa que me semblava interessant perquè me semblava, vaig pensar que segurament és el que fèiem també quan pensam, quan no anem posant veus de hola, no, sinó que nosaltres ja afegim aquesta informació. Encara que sigui a text sí. Corregut. No avancem, o sigui, no desvetllem res si diem ja des de bon principi que ella, encara que parli fent un salt temporal de qui era ella mateixa als 14 anys, sí que hi ha una voluntat de maternitat. Vull dir que aquí ho tornem a trobar i tanquem amb una manera, diguéssim, que cristal·litza, no?, aquesta voluntat. Sí. De la mateixa manera que veiem un part en Matrioshkas i un part final a Mamut. Vull dir que un altre denominador comú que hem anat trobant en aquestes tres novel·les, no? I en el teu cas és, em sembla, l'únic que és desitjat i acceptat i entomat. És a dir, en certa manera, com que, clar, de fet, també apareix aquesta idea d'una maternitat que potser no desitges, en general diria que no és tampoc, sí que és cert que apareix més cap al final mm-hmm. i sí que és més, és un altre dels elements de la seva vida dins aquests highlights que va fent la novel·la, no? Un d'aquests elements que també permeten interactuar molt literalment amb vida i també metafòricament amb aquests conceptes de plenitud i buidor, no? I la maternitat servia com a gran paradoxa en aquest sentit, perquè te buides i alhora pots sentir-te plena. Però també, de la mateixa manera que dic això, m'agrada en general qüestionar molt grans sentències i de fet crec que la protagonista va surfejant permanentment contradiccions i fins i tot podria semblar fins i tot volàtil, simplement que a mesura que torna gran, potser amb les relacions també se nota molt, està amb un perfil, amb un personatge que en un moment donat no li basta, i alhora, anys després, sembla que està en una rèplica d'aquell personatge. No? De la mateixa manera, la maternitat, hi ha un moment que, com que l'anam coneixent cada 4 anys, han d'acceptar que ha decidit, per intuïció o per una motivació que és molt més indefinible, potser, que allò és el que en aquell moment vol. Però també sempre reivindic el dret a que, a lo millor, dues pàgines després, quan que ja no s'han escrites, a lo millor ja s'adona que tampoc és la plenitud, que tampoc la troba d'aquesta manera. És a dir, és com intentar en general com aquestes grans sentències molt categòriques de amb el sexe, en relació amb la pèrdua de la virginitat, l'amor, la maternitat, que tot això sigui com simplement amb un interrogant i que fins i tot puguis decidir que faràs una cosa pensant que tindràs una sensació i que després te trobis que te genera conflictes. No. Us coneixíeu les respectives obres entre vosaltres? Jo havia llegit el tríptic d'Eva Baltasar,
Jo també. D'Anna Marta encara la tinc. Sí, ara parlàvem que ens hem d'intercanviar novel·les i ens hem de posar ja amb la lectura. Ho dic perquè, clar, no heu quedat per pensar en els arguments, però en canvi hi ha una tendència a què l'atribuïu, per què penseu que hi ha aquestes veus ara de dones, d'allò que dèiem que no havíem de posar etiquetes, per què surten ara aquestes veus, que cadascuna des del seu punt de vista subjectiu, no? Però és evident que hi ha una denúncia o descobrir aquest món rural que fins ara hi havia hagut aquesta moda dels neorurals i tot era bucòlic, tot era bonic i tu destapes una altra faceta que no és aquesta. O en el cas de la Marta, el fet d'aquests crims de guerra que sense arribar a matar-les les maten en vida les dones, o en el teu cas la bulímia vista des d'això que ens acabes d'explicar. A què ho atribuïu? Ah, bueno, perdona, anaves a dir una cosa. Digues. Jo crec que les dones hem pensat sempre. Ja. I hem escrit segurament també, no sé si sempre, però molt. Una altra cosa és que se'ns donés veu, no? Ara, per sort, sembla que hi ha coses que canvien. Continuen sense canviar prou perquè els problemes de fons seriosos ja veiem que no estan resolts, ni molt menys. Però que una dona estigués callada no volia dir que per dins no estigués pensant, no? I senzillament, doncs, ara podríem dir que s'ha obert l'aixeta i se'ns permet parlar de coses i al final suposo que hi ha una certa afinitat entre els nostres fantasmes. I quan dic fantasmes penso en allò que t'impulsa a escriure, no? Al final totes les famílies felices s'assemblen i no té cap valor literari parlar-ne, però en canvi d'aquelles coses que ens incomoden, d'aquelles coses que ens porten a explicar-nos, i jo penso que a través de l'escriptura acabem descobrint moltes vegades què és el que pensem, doncs sobre aquestes coses volem escriure. I al final tenim segurament un ideari i uns interessos que són més comuns entre dones que potser amb alguns homes, no? Que penséssim i ho veiéssim, sí, potser sí, però que fóssim conscients o que algú altre ens ho plasmés en un paper i en prenguéssim consciència, potser no s'havia produït prou, no? Bueno, potser perquè ha estat mal vist en alguns moments, no? Tenir massa opinions. De fet, fa gràcia aquella paraula, aquell adjectiu en anglès, no? Opinionated. I normalment, si s'atribueix a una dona, és una dona que és tan segura que et dirà què has de fer, no? I és allò que traduiríem per marimandona, no? Sí, sí, sí. Un home opinionated, normalment, jo crec que no se'l titlla d'opinionated. És una altra cosa, no? Serà un home segur, serà un home convençut, serà un home que és capaç d'argumentar, però penso que també les paraules, abans parlàvem, parlava l'Osipov, no?, del poder del llenguatge i de quina manera això et configura, no? Jo penso que també la tria de les paraules i l'atribució d'aquestes paraules també configura moltes coses. I ara ja callo perquè només xerro jo. No, i ara? Em sembla perfecte. No, clar, jo a mi mateixa em veig com un símptoma de la meva època i potser cadascuna o cada escriptor és una malaltia pròpia de la seva pròpia època i llavors els símptomes, hi ha símptomes que són semblants i hi ha tot aquest transvasament i es va mostrant. Si no és això, no tinc cap altra explicació. No és res que hagi teoritzat, però... Jo crec que... De fet, per exemple, a vegades quan he escrit teatre o guió, també m'he posat a ser pell d'homes, no? És a dir, crec que també fins i tot reivindicar aquesta igualtat de condicions de dones autores passa, evidentment, per no necessàriament haver d'escriure sempre des de la feminitat. Però sí que crec que potser aquesta coincidència se deu a aquesta feminitat, si ets dona la coneixes més en primera persona, però és que a més, precisament perquè no hi ha el mateix nombre d'obres que parteixin d'aquesta perspectiva, crec que és més fàcil evitar alguns llocs comuns i alguns tòpics més desgastats, no? Perquè, per exemple, a vegades també passa amb cinema molt, no? Coses com tots havíem vist alguna pel·lícula dels 80, un nen que es masturbava, per exemple. En canvi, no havíem vist el mateix amb una dona, no? I fins i tot hi havia uns personatges sovint que eren molt més estereotipats, amb molt més matisos, menys clarobscurs. I, per tant, a mi, sobretot, a mi, per exemple, m'estimula parlar per aquesta sensació de molt més marge per explorar. Però jo també reconec que jo sí que, per exemple, els darrers anys, ja abans i tot de ja posar-me a escriure novel·la, jo ja tenia la sensació que hi havia
bones autores, grans autores que estaven fent coses i que, de fet, marcaven una mica aquest referent. Ara és cert que hi ha com una efervescència. També me demanen molt per l'efervescència d'autors mallorquins o d'autors joves, perquè jo abans li feia la broma a Neva, era que te feia la broma de la triple quota, no? És a dir, que és en pla, com veus aquesta efervescència d'autors mallorquins, aquesta de dones creadores o de joves creadors? I dic, no ho sé, és a dir, jo crec que sempre he percebut que s'està fent. La diferència en el meu cas és que ara, d'alguna manera, sent que em formo una mica part, però vaja. Ai, Marta, ara que comentaves el poder del llenguatge i d'aquest exercici de dits que em sembla que has fet amb la Sara, de construir el personatge a través de com s'expressa i sobretot de la relació que té amb la seva mare. Ella és filla adoptiva d'una dona que ara no recordo què es dedica, però és de l'àmbit sanitari, no? I el marit és el que és doctor, no? No, ella és fotògrafa. Ah, fotògrafa, això, sí. És veritat. I es coneixen en el camp on hi havia la Hanna i llavors doncs adopten una nena. Aquest llenguatge lèxic esquitzat de manlleus i aquest odi cap a la... Bueno, odi, aquesta... No, ja ho pots dir, que hi ha odi, a vegades a les paraules... Odi a la mare, no? Més que odi, pot no caure't bé una persona que estimes, no? Perquè és família. Com neix aquest personatge? El trobo molt interessant. Mira, jo per sort i per desgràcia sóc mare d'adolescents. Per tant, una bona part de la collita pot venir del dia a dia. Quina part d'autobiografia hi ha? Això m'agrada que m'ho preguntis. De fet, em fa gràcia perquè la primera no tenia res d'autobiogràfic més enllà dels fantasmes. A la segona parlava i m'interessava molt parlar, encara que ho fes d'una forma velada, del maltractament, que és una situació que vaig viure en un moment de la meva vida i que, per sort, doncs, va quedar enrere i que vaig voler analitzar i que, a més, sentia la necessitat de relatar, perquè penso que altres persones, i així ha sigut, que després han llegit la novel·la i s'han sentit reflectides, no? I, bé, com a... tenia aquesta mena de necessitat de dir, bueno, ja que tens la capacitat d'escriure alguna cosa que algú llegirà, doncs parla d'això i mira de transmetre això. I aquesta altra, l'únic que podríem dir que té d'autobiogràfic, no hi ha d'opcions pel mig ni res d'això, és una relació d'amor profund, però també d'incomoditat profunda familiar, no? Entre una mare, també hi ha un pare, que també comença d'una manera i també la relació evoluciona, no? Però, per tant, entre uns pares i un adolescent, no? A banda d'això, jo soc professora de tecnologia i he estat al peu del canó pràcticament 20 anys, no? Amb la qual cosa, al final, acabes coneixent no només el gènere humà, sinó el gènere humà d'una edat molt concreta. I això és el que he intentat, és a dir, mirar a través del llenguatge, de les respostes, de les rèpliques, de dibuixar, a vegades es parla, no?, dibuixes per omissió perquè hi ha coses que no dius, no? O de vegades és senzillament la manera com les dius, o la part en què et focalitzes. I els adolescents són les molt esmolats, però també moltes vegades es queden en una pel·lícula, és a dir, si tenen un focus així, el tanquen i se centren en una veritat només, que és la seva. Nosaltres com a pares també tenim la nostra, que no som ni millors ni pitjors. I això al final és el que acaba sortint. Però sí que t'he de dir que a vegades tinc la temptació de fer una samarreta que digui a mi novel·la que te vas. Perquè depèn d'aquest context em penses, no et preocupis, jo això t'ho tornaré. Ja tornarem. No sé si som a punt ja d'anar donant per finalitzada la trobada, però m'agradaria parlar de projectes. Està molt incipient tot plegat, no? Les acabeu de presentar, les obres. Però, per exemple, en el teu cas, Eva, tenim per aquí els editors, però teniu previst de presentar aquest tríptic, allò com les capelles, aquelles que anaven abans per les cases? No ho sé com el presentaré. Jo sí que el veig, de moment, com un tríptic desplegat. No sé si mai el plegarem i el farem volar d'alguna altra manera, no? Això ho hauríem de parlar. I amb un títol genèric, amb un títol genèric, amb les tres obres... No ho sé, encara no està. Estarem al cas, estarem al cas. Perquè els periodistes vam estar molt pendents de l'aparició de la segona teva novel·la,
que es va colar, això que deia de la història de Boulder, de, sí, de Permagel i de Mamut. Mamut havia de ser la segona. Sí, no, no havia de ser la segona, vaig fer una redacció bastant ràpida i abans d'encarar el final vaig deixar reposar i en aquest període de repòs va sorgir un dels Boulders, ja no recordo quin, Boulders n'he escrit tres. Els dos primers no m'havien acabat de seduir o d'enamorar i bé, doncs són part del procés d'escriptura del Boulder final, no? Que sí que... I és cert això que t'hem llegit o t'hem sentit, ja no recordo, en entrevistes, que te'n desfàs dels, jo sí, dels esborranys un cop s'ha publicat i... Ah, jo sí, jo sí, com que sé que ho guarden tot. La vida simple, no? Jo sí, no tinc cap necessitat de tenir-ho allà a l'ordinador, no. No, jo me'n desfaig. La vida simple, que també la Laura... No. Tot es torna senzill, no? Com allò de la rentadora que dius, no? Com hi ha un moment que la protagonista mira per la finestra, pel balcó de casa seu, i veu els fills, ai, els, perdó, els nens en un parc infantil, com juguen, i sent, i diu, potser la vida és això, no? Mm. La senzillesa d'això, o de posar una rentadora que acabi i estendre-la, o... No? Sí, igualment, sóc conscient que té un punt molt provocador aquest títol, no? Perquè ara, a més, per sort, la pandèmia sí que sembla que comença a anar una mica millor, però en guerra, tal, proclamar això és... Per això sí que també té una lectura una mica irònica, no? Perquè el món no es torna senzill, però sí que pot ser, a mesura que tornem grans, sí que anem incorporant eines emocionals, no? Per poder simplificar-la una mica, ni que sigui íntimament. Perquè el que és curiós és que totes tres heu publicat, o si més no, estàveu acabant de fer les proves, les correccions, en ple confinament, no? El 2020. Mm. Bé, aquesta... És a dir, quan van sortir aquestes, dius... Clar, no, sortir no, clar, escriure. Tot el procés previ, sí, la rebotiga, diguéssim. Jo va ser el 2021, va ser començant el 2021. Ah, va, val, va. I vosaltres també, no? Us deu haver... Jo vaig començar a escriure, sí, dins de la pandèmia, perquè encara no l'hem acabat, però el, sí, confinament ja no... Ja... Jo durant el confinament no estava per escriure, pràcticament no estava per llegir. Yeah. Portava uns clubs de lectura i triava llibres estretets, perquè deies que no sé si la gent es pot concentrar, però jo no puc, no? Clar, i pensava, bueno, es tracta que ens evadim, però a la mesura del possible. Mm-hmm. Sí, això sí que... Però bueno, l'escriptura sí que he aprofitat molt el teletreball, que és una cosa que ara treballo al Departament d'Educació i no m'havia pogut permetre mai, i em permetia llevar-me a les 5 del matí, escriure 2 hores, després començar a saltar la dutxa, començar a treballar, a la tarda més, i he descobert que a mi m'encanta no sortir de casa, m'agrada molt. M'agrada també relacionar-me amb gent, però hauríem de fer un club d'això, perquè em sembla que en som legió, sí? Els que amb la virtualitat hem descobert també una manera d'aïllament com les teves protagonistes, Eva, que sempre estan buscant posar aquesta mampara, no? Sí, estar tranquil·les, jo crec. Sí. Estar en pau i aïllades. Sí, no, bueno, també relacionen, però molt, potser molt, molt escollit, no? I el Mamut, res, ell des del 2019 que va néixer, sí, no? I fins al 2021... que el vam acabar de polir, de treure els ossos d'allà dintre, no? Que al final és el que crec que ha arribat. En una taula rodona d'editors s'hauria de preguntar quan vindrà l'onada expansiva aquesta del confinament, no? De quan començarem a llegir històries que estan ubicades, que estan escrites des de la claustrofòbia, que retraten el confinament, no? Potser el temps... arribaran, no? Aquestes, no sé. Ja crec que trigarem a voler llegir això. No? Exacte. Perquè... Ja n'hem tingut prou. I a voler-ho escriure potser també, sí, perquè fa una certa mandra. Sí, sí. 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 Era abril i la primavera esbotzava els finestrals amb una glopada immensa de vida en suspensió. Això hem d'anar aixecant la mà, no? Qui és? Meu. És meu. No, m'ha semblat que l'he volgut destacar aquesta frase perquè... Bé, som a l'abril, la primavera esbotza els finestrals amb una glopada immensa de vida en suspensió i potser ens hauríem de quedar amb aquesta idea, no? Una mica. I la d'agrair-vos la presència avui, Eva Baltasar, Marta Carnicero i Laura Agost, i dir-vos a qui sou aquí, que a qui vulgui que signin, que us signin
els exemplars de les seves novel·les a partir d'ara, no? Ara pujareu dalt. I des d'aquest acte organitzat per Biblioteques de Barcelona, doncs, us agraïm la vostra presència i us convidem a continuar participant en aquests diàlegs de Sant Jordi. Moltes gràcies, us demano un aplaudiment per les autores. Gràcies.